botifarres amb el torrat, em ve molt de gust. Ai, tu, què fas tota aquesta gent? Hola, nois, què feu aquí? Ai, bèsties, no es queden pas a sopar, oi, tots aquests? Mare meva, si hi ha més gent que a Barcelona!
ajudar? Que mal cara, potser que m'han de planxar. Home, només es tractaria de dissipar que vivís amb un ramat d'ovelles. Hi ha en Lucifer, que encara no ve. Però si tot el que ell em diu és veritat. Guaita, però si és aquí. Jo què? No sents una mica de pudor cremat? Ai, que... Salut, rei de l'infern! No em facis la pilota, que la paciència se m'acaba. Com és que hagis trigat tant? És que no saps que estic nerviós? Què hi ha? Què diuen pel món? Satanàs, no sé com començar. Encara tremolo quan penso que una dona es pugui avergonyir així. Però què dius? És veritat tot el que diuen? Tot el que diuen és ben cert. I una altra vegada passarà com sempre. Però com pot ser? Mil cargols endemoniats. Jo encara tinc esperança. Satanàs, t'ha triat la dona que s'hauria de casar i ser mare. Com es diu? Maria, I d'on és? tu sóc. Oh, ràbia! No me pot tenir la ràbia fa més gran sense sentir això. Haurem de proclamar la guerra. Satanàs, no esperava menys de tu. Si tingués en compte que si guanyés un infant, la guerra és més guanyada. Ja podem marxar amb la cuenta dels carros, Satanàs. Oh, jo vull regnar com he regnat entre els homes de la terra, per crear guerra i odi a tothom. Ah, com m'agrada sentir les teves paraules. Vull guanyar i guanyaré. Molt ben dit. Però què veig? Qui són aquests marrecs? Tens raó, me n'havia oblidat. Ho hauran sentit tot, Satanàs. Ai, rovelló. Vosaltres heu de pagar la ràbia que tinc. Acosteu-vos tots dos! Home, no us connecti, si vols ho podem tornar. Que no sabeu qui sóc? Doncs no. Jo sóc en Satanàs. Va, fúries, veniu aquí a ajudar-nos.
Nosaltres anem seguint el camí. I pel camí no passeis un ramat d'ovelles? No, només pedres, muntanyes i arbres. Bon, ja anirem fumant? Quasi de totes maneres. I vosaltres, on aneu tan carregats? Anem al casament de Maria, que avui s'ha de casar amb l'home que sigui escollit. Bé, és una mica complicat d'explicar. Si voleu, ens acompanyeu i us ho explicarem. Som-hi!
i la sort. Endavant, pastors! Jo sóc el matatà, que no sé mai cap on haig d'anar. Jo, en mataties, que el que m'agrada són les llenties. I què diu del pobre rovelló, que sempre m'agrada tindre amb un sarró? Jo soc el lloguer, que sempre vaig molt net. I jo sóc el revelat. Jo sóc en Josep, de sang boníssima. Soc de professió i no crec que pugui esperar a nivell tan alt. La sort ja està tirada. Ara un de vosaltres serà l'escollit per casar-se amb Maria. Esmaieu-vos i que tiri la sort. La meravella s'ha complert. Vols un ser com el muller Maria? Sí, jo estic molt agraït. I tu, Maria? Sí, estic molt contenta. Per tota la felicitat, Déu ha volgut la vostra unió i els sants seran la raó d'aquests moments tan importants. Visca els nuvis! Visca! Gràcies per la devoció. Déu vos guardi, pastors. I de tot cor us desitgem que la vostra casa sigui un niu d'amor i la puguem veure com ara, plena de felicitat. Us desitgem molta sort. Que no li diu una cosa, tu? Cara, sí que cantaré que hi ha corrent de camp. Ah, sí, ja veuràs com ens agradarà. M'acompanya a Rovelló? Ai, ja que canviat com a Marita Maria, ara hauran de demostrar que no saps molt de treballar. Raila, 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 raila. Si estàs un fill de tia,
pastors. Maria, José! Ara, estem buscant un allotjament per aquesta nit, que és freda. Escalfeu-vos a la vora del foc. Carai, Maria, no sabien la bona nova. Serà nen o serà nena? Quina il·lusió! S'ha pogut un allotjament. Totes les cases eren plenes i a ningú lloc hi cabia. Déu no ens abandonarà. Ara què hi penso? Per què no els oferim la cova on tenim el bou i la mula? Bona pensada, tia. Josep, accepteu-la. Dit doblada. I avui no ens falten pallaneca ni llenya seca. Mireu, des d'aquí es veu. Hi ha tot més tenim. I vosaltres on dormireu? A qualsevol lloc estarem bé. Els pastors tenim fet l'esquena feta per dormir al terra. Coneixem tots els boscos d'Osor. Dormirem a la vora del foc. Em sap greu, pastors. Avui fa fred. De l'home del temps ha perdut neu. No se'n parli més. Vosaltres aneu cap a la cova i nosaltres a la vora del foc. Afilats no passarem res. El cel us bendirà, pastors. Lluquet, no tens por al llop? Abans tinc por als dimonis. Ai, sí, el dimoni sí que em fa la por. No té veure, pastors. Déu ha donat a tots els homes de la terra una vida. Fiqueu-vos allí. Traieu aquesta resultat senzilla. Cada meva ara construiré aquí. Àngel de la Santa. Àngel de la guarda, dolça companyia, no em desempareu, ni de nit ni de dia. No m'abandoneu, que jo em perdria. Bona nit, bona hora, fins demà, pastors. Ara sí que us tenim ben a punt. Mai tan bé com ara mateix. Mentre dormiu, posarem als vostres cervells mals pensaments i desitjos perversos que us ofenguin i us facin plorar. Maledicció, tinc les peus clavats a terra i no em puc moure. Això serà una mala jugada del seu àngel de la guarda. O potser un miracle d'aquella senyora que s'ha ensenyat a pregar. 1000 llams encenguin el firmament. Atura't, Satanàs! La ràbia em crema. Odio aquesta dona. Jo també. Una hora només et queda de reialme. Poder de les tenebres. Tenebres que res no poden contra el foc que tenen els pastors, que és símbol de la seva fe. Al punt de mitjanit naixerà una flor, la flor del Nadal, que protegirà els homes d'error i de pecat.
mentides, el fico dins d'un sac i cap a les calderes. Vols dir que és per aquí? No el veieu? S'amaga d'aquí, no el veieu? Mal viatge a la cua que s'arrossega, si el trobo. Ui, quina olor que fan aquestes torrades, i són molt bones, clar, són que no de gambarets, que bo. Què hi ha, Valents? Encara trobeu el llopis que està menjant les torrades? El cor ja m'ho deia que era una enganyifa del regalat. Una enganyifa, com si no riurà de mi. Sense el matatà, no li donaré els cascs per cobrar més. Tinc unes botifarres seques de Can Pau, molt gustoses. I ens les menjaré totes i ell no li donaré una mossegada. Ai, no, que quan el mateix dia jo no tornaré mai més. Per riure tu, si de casa la nostra és que no. Ai, va, perdoneu-me, doneu-me la meva botifarra. Que no n'hi ha ni jo, que fa Mira que la sap de llargues aquest regalat. per fer comèdia és un mal pell. Ajudeu-me amb els tots, ara sí, mireu-lo, ara sí, ajudeu-me a menjar la carn, que està sortint, veieu. Calla, regalat, el pregunto. Mataties, perdó, com va la por de joc? T'atraco. I t'atraco. Ves que et passes mentirers, que quan digui una veritat ningú se'ls creu. I ara, perquè s'engordi, li donarem una bona llisada i tu rebràs els cops que n'hem pogut clavar al lloc. Què són aquests crits? L'han trobat i ja no l'han despertat. A veure si aquesta vegada es puc enganyar. Que em podríeu donar una miqueta d'aquest cafè i torrades? Fa dies que caminem sense menjar res i només ens queda aquest paquet de sucre. Oh, perfecte, perquè ja no em queda ni una mica. Han caigut a la meva trampa. Amb el sucre que els hem donat, dormiran durant hores i no podran arribar al portal. Mira tu, que no t'agrada posar sucre al cafè? Doncs mira, m'acabo de menjar un pa amb botifarra i no vull treure gust. I a més, aquest sucre és un gust molt dolç i un gust allò més estrany. Ja comença a fer efecte. Jo me'n torno a dormir, que tinc una son. I si posa el sucre que ens ha donat aquest bon home que els faci dormir? Perdoni, senyor, d'on ha tret aquest sucre? És de cuina pròpia. Sí, però tan bona no puc provar ni una cullerada. M'ha fet al cap unes quantes cullerades. Ja l'hauríeu provat, no? Jo també vaig a descansar. Tinc una son. Macaties, jo no en tinc de son. I ja has vist que no n'he begut ni una mica. Ja has vist que l'he anat escopint tot. Amb aquest que ens ha fallat. Oh, mira el cel. O jo somio que estic flipant mandarines. Doncs comença el dia. I el llum del cel és com si fos migdia. És una cosa ben estranya. No facis de fred. Despertarem perquè vegin aquesta meravella. Companys, deixeu-los dormir, que no crec que els despertin fins demà. Rovelló, companys, desperteu-vos. Així és d'hora
t'ho regalar. I en qualsevol qui dormilega a l'infern et vol regalar un bressol molt tou i pla, fet amb ungles punxegudes del diquirós de Satanàs, perquè no ens tinguis d'entendre, tot et volem bressolar amb unes tisores expresses, així puguis contestar, sense ni un pèl a la llengua, al teu amo dels relats. Quan pobret te'n vas a seure i ai, ai, l'altre et vol picar! Perdó, senyor Quimoner, ja no hi tornaré mai més. No sap revedar que a l'infern tot és per sempre i res no ho podem perdonar? Total, per tenir una mica de son, ja m'ho deuro. No sé, per sempre Estefana, ja vull anar amb el pastor. Ja vull anar amb el pastor. Tu, a dormir amb la sol! Poseu-li unes banyes, de pressa! I una cua. I una cua feta expressa llarga com un tronc de castanyer. Vinga, ràpid, fúries! Ai, m'han crescut unes banyes i són vermelles de foc i com cremes. I una cua també que està. Ai, pobra de mi. Què faré ara amb la Maria? Dius Maties, manies, ves a l'urla del meu peu! Això! Xamega infern de gaire, mort en regne corromput. En un pessebre de palla, el Messies ha nascut. La gebre apaga la flama del pecat i la virtut resplendeix com una estrella. Les cadenes s'han romput i l'ample reixa es va tancant de l'eterna esclavitud. Glòria a Déu a les altures, el Messies t'ha vençut. Gràcies, bons arcàngels. A la llum del portal de Betlem ara ja podré anar a adorar el Messies.
Què et passa? Que tens mal de queixal? Sí que tens mal de queixal. I això és el que et feia riure? Marcau, per què te'n mires ara? Que algú ens està robant menjar. Pues doncs nosaltres estàvem tots junts caminant esperant en Romagnà. Aneu vivint. El Vital més gran és? Vist ningú. Jo no. Que has vist algú, tu? Quina boca tan ferma que tens, tu. Té mal de queixal. Mal de queixal. Vols dir? Aviam, deixa'm veure això. Que tens por que et caigui terra? O que tens por que et caigui una clatellada? Per què li tinc que fer una clatellada? Com el que té a la boca és el nostre menjar. Jo no fes res, mira! Això t'ha passat el mal de queixal? Sí, no és tot res. Era aquest de digues, que has estat una mica portat. Però vejam, ja si és per l'interès. Espera't. Tu i jo hem de passar comptes encara. Comptes? Tu has menjat pa i botifarra d'amagat. És que pensava que tardaria molt a dinar. Com és de tot. Ara, així quan nosaltres dinem, tu no em menjaràs. Però és que només he fet una cassoladeta molt petita. Només era per matar un poquet. Ara me les pagaràs. No li facis res, Marta. Que ens ho follem molt xicot. Si no fos, tens una mica com l'altre. Perdona, dona, que ja m'hi tornarà bé. Més. Veritat que te'n serveixes, jo? Sí. Jo no volia fer, però quan he sentit aquell olor... I que no hi tornem més, eh? No, llàstima que l'he hagut de llançar mig mastegar. El dit! Sí, he pres dinar. El dimoni! Fugim! Jo no puc fugir, no fa falta de ganes, nen. Que l'hem clavat al terra i no em puc moure. Ara veuràs! Aquí, Lucifer! Aquí, fúries de Lucifer! No ho aconseguiràs! Avui és un gran dia. Ve
a tot arreu que això que Jesús, el fill de Déu, és mentida i que ajudar els altres no serveix per res. I l'únic que sap fer és treballar i treballar per guanyar més i més diners. O robar-los, tant se val. Feu que el mal s'escampi per tot el món. I què ets de fer jo? Tu i jo farem la feina més arriscada. Anirem al portal i quedarem boca a les 4 parets, perquè no se'n torni a sentir res més de Jesús, Maria ni Josep. Atura't! No permetré que facis el que estàs dient. Oh, però no creguis que aquest és el meu final. Algun dia tornaré. Jo també, i jo sempre hi seré per defensar el bé.
Aleluia, germans, som Nadal!
vostres fills que ho posarem tots aquí al mig de l'escenari. Vale?